amb unes llaunes de patates, aquestes, les Pringles. I allò ens va quedar de dir, carai, com pot ser que internet vagi per l'aire, no? Bueno, l'article estava assignat, i encara ho està, perquè la conservem allò com un tresor per la Mercè Molís. I bueno, ràpidament, sense entendre gaire bé com funcionava això, vam dir, ja està, Arenys.org, que ens agrada que tothom tingui accés a internet, els que tenen telèfon i els que no el tenen, els que ja funcionen amb mòbil, doncs vinga, donem internet per tot el poble. I així va ser una mica gràcies a la Mercè Molís, que aquí i públicament l'anomenem la mare de la xarxa sense fils d'Arenys, i gràcies al seu article doncs, ha nascut aquesta xarxa sense fils que Arenys ja portem 4 anys i que no té aturador. Jo presentació que m'han fet a la meva vida i no podia esperar menys d'Arenys, que és, per mi és a casa meva, amb l'Oriol i la gent d'Arenys.org. M'han convidat moltes vegades, ara anem a sopar, fa molts anys. Li comentava, la llibreria Set Ciències va ser la llibreria Els Set Ciències va ser la primera llibreria on jo vaig comprar un llibre per internet, que recordo que era un Astèrix, que m'agrada molt. I estic parlant de fa 8 o 9 anys ben bons. Llavors hi havia molt poques llibreries a Catalunya que venguessin llibres virtualment, i quan vaig descobrir que la vostra llibreria em venia, doncs vaig dir, vaig a fer la prova a veure si això funciona, i va funcionar molt bé, encara el guardo. És un manual que tothom que l'ha llegit em diu que és molt amè, i com que ja m'ho han dit bastantes persones, m'ho estic començant a creure. I per tant, doncs, us ho dic a vosaltres també, perquè no us penseu, hi ha els típics manuals, la majoria de manuals que hi ha a les llibreries d'internet són traduccions de llibres dels Estats Units, que són molt rígids, o sigui, fes això, fes això, fes això, fes això, fes això i fes això. Jo quan em vaig posar a escriure aquest manual, tenia en ment la gent gran que jo conec, tenia en ment la meva mare, tenia en ment els meus avis, molta gent gran que he conegut a la meva vida, perquè sempre he tingut debilitat, sempre al revés de la societat, que sembla que vol amagar la gent quan es fa gran. A mi m'encanta parlar amb la gent gran, m'agrada escoltar la gran experiència que tenen de la vida i de les coses, m'agrada molt. Llavors, per tant, jo volia fer un llibre per aquesta gent, i volia fer-los un llibre amè i que no els avorrís, que els donés molts consells, bons consells, que no trobarien amb un manual més rígid. Perquè jo no tinc massa temps per estar a internet, tinc altres inquietuds que estar a internet, així està clar. Però llavors, quan tinc una necessitat d'aquestes bàsiques, doncs vaig a internet i no necessito anar a preguntar, jo què sé, la farmacèutica o un llibre de cuina, sinó quan vaig allà clico i dic cuir una crema de llimona i et surt 50 receptes de crema de llimona i agafo el que més m'interessa. Senzillament és això. Una cosa que em sorprèn molt de la gent que ho ha provat és que no ho deixarien. Els hi encanta. Sigui perquè a lo millor només fan servir el correu electrònic, a lo millor han descobert tots els aspectes d'internet, però sigui el que sigui el que fan, els agrada molt i no dubten en recomanar-ho a altres persones de la seva edat, sobretot els jubilats els agrada, perquè diuen, clar, arriba un punt a la meva vida que m'he passat la vida anant amunt i avall i de cop, i ara què faig? Clar, es poden fer moltes coses, et pots apuntar a un curs de ganxet o no sé, o pots anar a jugar a la petanca, que és lo típic. Però hi ha una nova opció i molt interessant que es diu internet. I també em vaig trobar una vegada que em va sortir amb un això, un dia em va sortir un avís que tenia 2.000 no sé quants virus i que m'apuntés amb un antivirus tal. Això era una estafa. Esclar, ja vaig passar-hi per sobre. Primer ho vaig preguntar al meu fill, perquè em vaig quedar espantada
perquè em diu, tens 2.500 virus, i carai, si no m'hi cabran tots aquí. I al final, pues, no era res, que em volien fer instal·lar un altre antivirus, que ja en tinc un. Suposo que aquestes coses no n'has de fer cas. Bueno, ja n'he pres una mica ara. Bueno, a veure, el que et volien instal·lar és el que se'n diu un programa trojà. Un trojà és un troià, és com el cavall de Troia. I llavors, si mai us diuen, t'he instal·lat aquest programa, aneu amb compte. Potser no us fotrà els calés directament. Però, un troià, un cavall de Troia vol dir que tu et penses que t'estàs instal·lant un programa o que t'estàs instal·lant una imatge i en realitat pel darrere s'instal·la un programa, un altre programa que és el cavall de Troia. Llavors aquest programa es queda en el vostre ordinador i pot fer diverses coses. La més dolenta és que quan vosaltres, perquè la gent que utilitza internet normalment també utilitzen els serveis del seu banc online, o sigui, en comptes d'anar a la caixa a fer una transferència, la fan per internet. Llavors aquest programet, que un dia fa temps us vau instal·lar i que ni us en recordeu i ni us sabeu que us va instal·lar aquest troià, doncs ell està a l'espera i té una instrucció, que quan tu et connectis amb una web d'una llista de bancs que ell té, en la qual pot haver-hi la caixa, gravi tot el que tu escriguis en el teclat. Tant la canalla com la gent gran són els més fàcils d'enredar. I a internet doncs, també hi ha gent que ho saben i miren d'enredar. Aquest llibre està ple de consells de seguretat a internet. Quins programes són millors perquè no us entrin virus? Què s'ha de fer perquè no us entrin virus? No, el que tu deies... T'hi vas ficar per necessitat. Sí, és clar, el que deies que cadascú té de buscar una motivació per posar-s'hi. I jo, pues, arrel de l'aula d'extensió universitària, o allò, o m'hi ficava a internet, o ja podia passar el càrrec, aquí sigui, la feina, no? Perquè, és clar, per comunicar-te avui en dia, així és habitualment, amb, no sé, amb professors d'universitat, amb persones, moltíssimes persones, el telèfon ja no val. De manera que, per mi és la missatgeria, aquest és el meu tema, l'estar tot el dia rebent i enviant, i això sí que a més m'agrada. Tot i que sap el Rafa que els dos primers mesos són horrorosos, eh? Vull dir, si algú s'hi posa, que no es desanimi els dos primers mesos, perquè t'encalles, no sé què més, et sembla que no te'n sortiràs, i si t'hi poses a la nit, i si allò no surt, mira que a casa no, jo no tinc insomni, però és el que m'ha fet perdre més la son, no? Allò tan tonto que dius, i per què ara, per què, no? Però bueno, són dos mesos, després ja està. I després de l'assumpte fills, la veritat és que els fills t'ho expliquen molt ràpid, i té moltes ganes de quan tinguis tonta seguida. Sí. I se'n van, que no se'n té res. O sigui que al final dius, no, ja ho sé, no, passi-ho bé tu, i demà ja m'hi posaré a poc a poc. De manera que el que realment m'ha ajudat més a mi és el Rafa, amb la seva santa paciència. I ara em toca a mi. Quin consell donaries al marit d'aquesta senyora per estar quasi tot el dia? No, tot el dia, no. Moltes hores, amb l'ordinador, i que em diu, tu t'hi has de posar. Però jo no m'hi puc posar. No, aleshores, quin consell em dones? Excuses. Un particular. Que se'n compri un per vostè. Tinc massa de la colla. Thank you.